Avui us expliquem com preparar aquest original arbre de Nadal. El cogombre serà l'ingredient principal. La resta d'ingredients els posarem al nostre gust. Per fer els estels hem fet servir formatge i pastanaga. Amb l'ajuda d'un pelador tallem làmines ben fines de cogombre. Les fem de les parts laterals del cogombre. La part central sol ser més tova i no ens aniria tan bé. Les bases les hem fet de fuet i pastanaga. I ara ja només ens cal muntar-los. Els podeu fer amb el que més us agradi. També podeu fer la versió vegana o vegetariana. Ja ho tenim, un detall nadalenc que farà molt de goig quan el posem a taula. I com sempre, us demanem que si us ha agradat, no oblideu donar-nos un like. I si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.